Hola, bon dia. Avui he agafat el repte de la Neus i jo també surto al meu balcó i miro al voltant. Mireu amb mi. He trobat els arbres aquí al parc, com els de la Neus. Els faig. Hi ha molts altres, també. Allà baix hi veig uns pins. I allà, al final, hi veig la mateixa muntanya que hi veu la Neus. Sí, allà baix veig els de Barcelona. Apa-li, em quedo una estoneta més aquí, mirant des del meu balcó, escoltant els ocells i gaudint des de casa una mica des de la primavera. Fins ben aviat. Una abraçada al Tot Avenç.